Torna el cicle de cinema infantil en català 5 a Reus, que per primera vegada es realitzarà als cinemes Acción del centre comercial La Fira. Les pel·lícules es projectaran a les 6:30 de la tarda, tots els dijous, des de l'1 de juliol fins el 30 de setembre. L'edició d'enguany inclourà 14 pel·lícules d'animació dirigides als infants i amb un cost de 2 euros per entrada. Les tres primeres pel·lícules seran Com ensinistrar un drac 3, Gorgi, les mascotes de la reina i Pokémon, Detectiu Pikachu. Cap de les pel·lícules són produïdes a Catalunya, així doncs, es tractarà d'un seguit de doblatges al català. Un bon volum de pel·lícules, totes elles en català, per ser disfrutades al cinema de manera absolutament convencional. Per tant, disfrutem del cinema com ens toca. El focus, evidentment, en el cinema familiar, en el cinema d'animació, perquè creiem que és probablement aquell que té una oferta encara més limitada. El 5 és una iniciativa amb l'objectiu de fer més accessible el consum de cinema infantil en català. És una activitat familiar, nosaltres tenim un posicionament molt familiar, un perfil molt familiar, que és el que visita el nostre centre comercial, per la qual cosa entenem que tindrà una molt bona acollida. Les entrades costen 2 euros per persona i es poden comprar directament a Cines Acción Reus o a través del portal inscripcions.reus.cat.